les tertúlies de Ca Fuster. Bueno, bon dia de vespre. Avui tenim així en les tertúlies de Ca jo un personajillo, per no dir altra cosa, perquè avui se les trae. Perquè així el chiquillo que ha vingut a visitar-me vol usurpar-me el puesto, no és així, xota, xuanxo. Bon dia de vespre. Bon dia. Però vull dir que tranquil, que no vull desbancar-te jo a tu, ni res d'això. Entonces vale. Sí, no, i antes que res també volia dir que és un honor parlar amb tu perquè mai havia parlat amb una persona tan important i damunt m'havien comentat molt sobre els teus llibres i l'he llegit uns quants i m'han agradat molt. Però bueno, explica'm la teoria tan entravessada que és tu, perquè vols canviar-li el nom a la meva pàtria, com sempre s'ha dit, de països catalans. Sí, bueno, canviar-te-lo, sí, però, a veure, tu penses que jo vull arrabassar-te la teva proesa d'inventar-li el nom, no? Jo, més que arrabassar-te res, el que vull és donar una alternativa a la gent. Però jo et porto com a vida dir que en països catalans a mi no m'ha passat res, ja m'ha atentat un bomber i em feia que no tinc un poquet d'honet, a banda d'això. Com que explica'm tu a mi quin trellat té ara, canviar-li un nom. I què proposes tu, a veure? Què proposes? Bueno, a veure, resulta que a tu t'encumbren i estàs en una espècie d'altar i te posen en urnes, no? A prova de bombes... No, perdona, les bombes... No! Sí, el que passa és que, mira, veuràs, tota la gent que vosaltres volem tindre una vida normal, però pensem en els països catalans, doncs resulta que no podem estar convivint sempre en gent insuportable, en bladers i espanyolistes... Però, a veure, que sempre estan clavats en vosaltres. Anem a veure, però tu quin nom vols posar-li a la cara al teu? Mira, per arribar a això dels països catalans, jo, perquè no els clavem en vosaltres, li he posat països marencs. Països del Mareny? No, del Mareny no, països marencs. Però això què té que veure en els països catalans, meus? A veure, explica-me. Espera, pues resulta que el nom no té res que veure. Però tot l'altre és exactament igual. La teoria és la mateixa. És països marencs o Marènia, que també és guai encara. Però això no podria crear un conflicte. Però és que el conflicte no s'ha creat ja o què? No? Home... Vull dir-te, els països marencs, perquè això, el nom ixe, quin fonament científic té o d'on ve això, Científic no... És que me l'he inventat jo. Jo, això a mi no m'havia passat mai antes de la vida. Com que no t'havia passat? I Nicolau Primitiu què, Nicolau Primitiu sí que també era sueco, sí. Entonces, ell no va dir, com li va dir? Bacàvia, ell li va dir Bacàvia. És de veres. Pues mira, jo, igual que Nicolau Primitiu, li vaig dir... Vaig intentar, a veure, Catbarill, Balcabal, Balcàcia, Balcaleats, vaig començar a fer combinacions com ell, i ninguna m'agradava. I entonces, després, se me va ocurrir, dic, pues vaig a intentar buscar un altre nexe d'unió, per exemple, i vaig arribar als països anencs, perquè jo li dia principencs als del Principat, als del regne, regnencs, i els de les illes, illencs. Acaben en encs. Sí, acaba un fonament científic i filològic, però va cagar-se... En el basto. Però jo el que... Espera, és que també volia dir-te que després dels països anencs se me va ocurrir pensar en el nexe d'unió de la Mediterrània. Entonces vaig pensar en països mediterranis, meditans o meditants. Tu meditar sí que ho has meditat un rato, però ja... Però escolta'm a mi, vull dir, tu no te'n vas els dissabtes per la nit al solet i això, a buscar xicones. Però vols me morem tu i un dia a la Tarranquera i jo el convide, home, de totes les dones. La Tarranquera no. Però és que els dissabtes per la nit sí que és que amb els amics i això, i vaig a buscar xicones com contos, bueno, estan bé. Però, bueno, els diumenges per la vesprada, doncs torno a pensar en el mateix tema. Però en què? En la reproducció humana o en la qüestió nacional? En les dues coses al mateix temps. Bueno, en el mateix... Però, bueno, en la qüestió nacional... Espera, que te ho acabo d'explicar perquè m'estàs tirant tot el rato. A veure, després dels països meditants, doncs resulta que vaig arribar als països marencs de la mar Mediterrània, clar, marencs. I entonces després vaig arribar a Marènquia, i després vaig arribar per fi a Marènquia. Home, això, que este és un programa que molt bé bones xiquets, i no és qüestió ara, tu... I ara que faig res més? Aquí està el guió. Pues això, pues mira, veuràs, Marènia, a mi és un nom molt atrevit,
en un disseny acurat i exquisit. A mi m'agrada el nom. I damunt resulta que no té uns elements històrics, geogràfics o culturals que ningú puga treure-li res, ni buscar ni res. Entonces tu explica'm a mi ara quina seria la capital de la Mare ni Aixa. La capital? Sí, la capital. Jo què sé, la capital... Seria el Mareny de Barraquetes? El Mareny de Viutges? O el Mareny Blau? No, sense blau. Ja no és blau de marró, del blau. Ja l'entrevistaré en l'altra volta. Jo sóc un altre. No, doncs, a veure, la capital, no sé, la que decidisca la gent, o també podria tindre tres capitals compartides, com, mira, Barcelona, València i Palma de Mallorca. O se podria establir una altra ciutat com a nova capital, no? Sí, home, i l'Alguer no té fot. L'Alguer? Bueno, doncs mira, no ho he pensat. Vaig, però és veritat, l'Alguer, doncs mira, si volem estendre la nostra llengua mediterrània... Anem a anar despedint ja la connexió, perquè està fent-se tard i jo ja tinc així gasussa i ja va sent hora de sopar. Com que, bueno, jo igual te desitge sort en la teua proposta estrafolària, Chuancho, Chota, X, 2 al quadrado. I si vols ja tornes un altre dia, mos acabes d'explicar les teues propostes pel que fa també a la bandera i a tot. No, de la bandera no, jo no vaig a tocar res. Només que sí, com si estigueres en ta casa, sí. No, només és nou, la bandera res, I viva les tertúlies. Bueno, ale, bona nit. Espera, què? Perdona. Què? Que és que ja que estan així les càmeres, doncs voldria aprofitar per saludar... No, sí, saluda. Ah, sí? Bueno, doncs primer volia saludar a la gent del Casal Jove Primer de Sueca, perquè són bona gent, són bons amics. Bueno, el Liceu Climent no el conec personalment, però... Bueno, hola Liceu, és que no te conec personalment. Ah, sí, els del Casal. Bueno, doncs l'altre molt de bola, els del Casal. També volia saludar els de la Penya a la Caseta, com no, home. Són la meva quadrilla i els faig sopar tots els dissabtes per la nit, que no treballa i que poden ells, també. I els dels Juniors del Carmen, també. Els dels Juniors del Carmen, també m'ajunten ells. Hi ha el Paco i el capellà Sant Pere, si per ells. Bé, també el Paco i el capellà, i el de Sant Pere. Paco també és molt bona persona. I també volia saludar... Sí, bueno, com ho tinc escrit, ho dic tot de recta fila i ja està. Ah, bueno, i volia saludar també al meu cosí Javier, a Nora Chicotiua, que és la meva cosineta, a Isidre Crespo, a Víctor Alexandre, a Vicent Bartal, a Juli Esteve, a Senyor Jordan, que és el de Neta.org, que també s'ho cura moltíssim, i el seu equip també. El grano. Perdona, a Isabel Torrents i Sala, també, que és de Font-rubí, i a Núria Alexandre, a Cris la Gemesí... Sí, home, i a la filla del Jardi, si el pareix, també, és que... La filla... no sé... La filla del Jardi, no sé què és ixa, però bueno, si està bé o què? Deixem-ho estar. Si està bé la salut, a la filla del Jardi també. Bueno, anem a despedir ja la connexió, si no ja se mos fa massa tard i acabarem amb la clàssica pregunta ja. Vostè a què li vota? Home, a qui li votaré? Tu a què creus que li votaré? Home, doncs... a Marènia 2000? Marènia 2000, home, clar! Polítics, no fa propaganda. Hola, jo sóc l'artista de Maemeua i sóc l'encarregat de fer els increïbles efectes especials del programa. Per exemple, saben vostès que John Fuster no existeix? Efectivament no existeix, sí, vale, però és un efecte fet per ordinador. El procés és infernalment complex. Vos el vaig explicar, acosteu-se. Jo agafé Fuster d'una seqüència anterior, el retalle, i emplee la tècnica coneguda com el copio i pego. Mireu, tachan, ja el tenim així, preparat per a la nova seqüència. De fet, és un procés tan complex que moltes vegades me tinc que citar 12 hores seguides per descansar les neurones. Després d'això hi ha ve la postproducció, en la qual un tio d'Albacete dobla el nostre benvolgut Fuster. I bé, realment, això és tot. És la màgia del cine. Cristo!